L'alcalde de València, Joan Ribó, ha intervingut este divendres en l'acte de lliurament dels Premis Rei Jaume I, on ha fet una crida a les empreses, entitats i institucions a treballar per a conservar el talent jove dins les nostres fronteres. L'alcalde s'ha referit a les persones premiades, reconeguts investigadors i investigadores, qui són, ha afirmat, l'espill on es miren tots els joves que algun dia, gràcies al seu treball i esforç, podran destacar pels seus estudis. És imprescindible, com hem pogut comprovar amb la pandèmia, una aposta ferma i una inversió decidida per part de les institucions, teixit social i empresarial, com les que avui estem representades, que facilite el desenvolupament de totes aquestes iniciatives encaminades a millorar el món per a fer-lo més saludable, més sostenible i més igualitari. L'alcalde ha assenyalat la importància del compromís de les administracions, però també de la societat en general, per afavorir la permanència del talent de les i els joves que es formen a les universitats i entitats del territori estatal. Avui reconeguem tot aquest talent científic, investigador i emprenedor. Un talent que també està a les aules i als laboratoris de les nostres universitats, a l'espera d'una oportunitat en les nostres empreses i entitats. Un talent que el volem ací, a casa, perquè és el motor que impulsa les grans transformacions, que aporta dinamisme, innovació, economia, coneixement i avanços científics que beneficien la humanitat. La llotja de València ha tornat a obrir les seues portes un any més per acollir els Premis Rei Jaume I, acte presidit pel rei Felip VI. L'alcalde ha assenyalat el simbolisme d'este escenari, obra mestra de l'arquitectura i exemple de la puixança d'una ciutat.